are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Hola, caricús! Avui és dimecres, dia 14 d'agost, que quan estàs de vacances no saps ni quin dia estàs. I ens n'anem a la platja. Ens n'anem a una cala de roses que es diu La Pelosa. I des de petita que no hi he tornat. Sí que he anat a moltes altres cales, a Cala Montjoi, a Cala Joncols, però aquí a La Pelosa no hi he tornat més. Hola, Roc! Mireu que xulo un Roc amb el seu superbanyador. Ens emportem també la crema aquí a la bossa per un cop estiguem mullats tornar-nos a posar crema. Fem servir aquesta Disdin, la Pediatrics, per en Roc, i aquesta la fem servir tota la família. I estem en una cala, però no és la cala que anàvem, perquè... És la Cala Montjoi. Estem a Cala Montjoi. La del Bulli. Perquè la carretera per arribar fins aquí és una merda. Ens hem trobat tants cotxes de cara que ens hem hagut d'arrambar i la carretera tan estreta que ja estava fart, i encara que la que anàvem estava molt a prop d'aquí, ja he dit, parem aquí, dic, parem aquí i ja està, ja en tinc prou. En Roc està aquí fent gelats. Roc? Tenim fet el gelat. A veure, el vols provar aquest gelat? El provem, el gelat? L'hem de posar aquí. Quan el tinguis fet, el poses aquí, vale? Té, Roc. Té el teu gelat. Hola! Que bo el teu gelat! Fem un gelat de maduixa? Va. Un gelat. Quin vols, el blau? Vols el blau? Heu vist que m'he posat a l'aigua, estava superfreda i ja torno a estar amb el vestit de baix. Quina pedra has trobat?
Hola, quina pedra més xula! En Roc que bé que s'ho passa, i el papa d'en Roc no s'ho passa tan bé. Estic pensant en la tornada. L'Òscar no li ha agradat el camí, caricus. L'Òscar em sembla que no voldrà tornar més, que no, Òscar? Barco. Hauré de venir sola. Vens amb cotxe i jo vens amb barca, ja ens trobarem aquí. I en Roc amb qui va? Amb qui vas? Amb barca o amb cotxe? Aquí a Cala Montjoi està molt bé per aparcar perquè aparques a davant de la cala, hi ha un terraplè i després has de caminar uns 5 minuts a peu planer i arribes a la cala. Aquesta cala és molt recomanable, us ho recomano. No és molt... L'Òscar, i a molts de vosaltres us sonarà perquè aquí a Cala Montjoi hi ha el Bulli, el restaurant El Bulli d'en Ferran Adrià, que ara van tancar. Segur que us sona molt perquè va ser un dels millors restaurants del món. Mireu la cala! Aquí estàvem els caricus, mireu! Caricus, ja sortim a la Gran Via de Roses. L'Òscar està molt content. Ja respiro, ara. En Roc tot just ha arribat a la vida, no s'imagina quin un organitzat. Trepitja fort, Roc, sigues més valent del que he estat jo. Trepitja fort, Roc, trepitja fort.